Vale, són 62 en 90, en efectiu. Perfecte, doncs vos explico una coseta d'ara que tenim en estiu, i és que per cada 5 euros de consum així en la mecedora regalem un més euro. Vosaltres vos en tocarien, si s'heu gastat, 12 més euros. I en això tenim premis que podeu canjear-los. Per exemple, en 3 teniu una piloteta de les que vegeu ahir. En 15 teniu les paletes i 5 euros de descompte en la pròxima visita. En 30 una camiseta negra i 10 euros, i en 50 teniu la nevereta de playa, 20 euros, i una participació en un sorteig per l'últim concert de la Fúmiga. Entonces, jo ara vos done els 12 i vosaltres, si se'ls voleu guardar, si voleu repartir, els voleu preguntar en la família si algú vol, perquè al final el premi jugoso és és vindre a l'últim concert de la Fúmiga gratis, en una experiència VIP. Voleu algun premi o se'ls voleu guardar? Va, pues una piloteta me'n quede 3 i el resto per vosaltres. Això hasta el 3 de setembre. Vale, perfecte. Moltíssimes gràcies.